American Deans és un dietari que reflecteix l'estada de 3 anys de Lourdes Toledo en els Estats Units. Per a parlar-nos del llibre que ha publicat Bromera teníem nosaltres Lourdes, benvinguda. Gràcies. 3 anys és un dietari, però és un assaig, però són moltes coses alhora, no? Sí, són moltes coses. És un assaig en forma de dietari, amb una cronologia, i diguem-ne que va reflectint els meus descobriments a mesura que jo vaig endinsar-me en la vida americana. I recull una mena de retrat, de crònica del que jo veig, del que escolte, del que menge, del que visc a l'escola on treballo com a mestra i de l'evolució com a persona i com a família, perquè allí no me n'ani sola, me n'ani en 2 xiquets i en el pare dels xiquets. Fer una immersió absoluta en el que és la vida dels Estats Units, però a més uns Estats Units que no era Nova York, sinó que era la part oest. Clar, és que la gent quan pensa en els Estats Units pensa o en Nova York o en Califòrnia, i entre el mig del pa hi ha molt de companatge. Hi ha milers de quilòmetres, no? Molts quilòmetres, sí. És New Mèxic, és un estat molt particular, perquè el territori és quasi tan gran com l'estat espanyol i té 2 milions d'habitants només. I és un estat també que arreplega l'herència espanyola i molta immigració mexicana. Aleshores se donen moltes mescles allí, a més de moltes reserves de natius americans. Per tant, és una visió d'Amèrica més complexa, més diferent, més genuïna, més difícil d'entendre, on 2 llengües conviuen d'aquella manera, l'espanyol i l'anglès, més les llengües dels natius. Aleshores és una visió per a mi enriquida i diferent del que estem habituats a veure al cinema. I que ens enriquirà de la mateixa manera que suposa que a tu et va enriquir o et va canviar també la visió, perquè tu havies viscut ja als Estats Units, però als altres Estats Units. Jo havia viscut un any a Albany, que és la capital de l'estat de Nova York, i havia viatjat per l'est, i tenia aquesta imatge més europea de Massachusetts, de les ciutats de Washington. Aleshores desconeixia l'oest, el coneixia pels westerns i per les pel·lícules, però sempre m'havia atret moltíssim. De fet, jo tinc una feblesa molt gran per una pel·lícula que és Thelma i Louise, on està la imatge aquesta en el canyó on salten al final, i jo sempre havia desitjat... Que trobem en la portada. Que trobeu per la portada. Jo sempre havia desitjat viatjar pels Estats Units, perdre'm per allí, sense cap intenció d'escriure un llibre, això ha vingut després. Sí, era una necessitat vital de conèixer. Sí, la necessitat i una vegada allí que estàs treballant, doncs, per a compensar l'esforç, i bueno, te n'has anat de casa, has renunciat a moltes coses, i el viatge, el descobriment, la sorpresa, ve a compensar, diguem-ne, la pèrdua d'allò que has deixat. La sorpresa d'un país que està composat per moltes i moltes barreges successives, no? I que imagina que tu t'hauràs trobat, com que és un estat fronterer, i la barreja continua. Sí, molta gent que puja i que baixa, sobretot famílies mexicanes, moltíssimes. A més, cal tenir en compte que jo em situo en el moment del canvi polític, d'acord? I en el moment que guanya Donald Trump, allí es disparen protocols, fins i tot de seguretat, que anem a fer amb alumnes que estan en situacions delicades, famílies on els pares són il·legals i els fills són il·legals. Vull dir que es dona una realitat que desconeixem, de milers de persones vivint en caravanes i en cases mòbils, que són cases. Per a ells una casa mòbil, que per a nosaltres seria un contenidor, allí són les seues cases, i això és Amèrica també. Això és Amèrica, i la tenim en este assaig, en este dietari, que es diu, recordem, American Deans, que està publicat per Bromera, i que hem de dir que va ser el premi d'assaig de la Mancomunitat de la Ribera Alta, que no ho havíem esmentat. Lourdes Toledo, moltes gràcies per haver vingut a la Fira del Llibre de València i haver-nos presentat este American Deans. A vosaltres, un plaer.